Percha, com està l'assumpte, primo? Com està el sistema mètrico decimal? Desde que t'han fet encarregar ja no te recordes dels pobres, no? Anem a dir-te xepa trepa, primo, perquè no havia vist mai a un xeput arribar tan alt com tu. Bueno, felicitats i continua igual. Escolta, vaig a dir-te... vaig anar al guano. El guano és que m'ha discutit amb mon pare este matí, han fet una rinya de porc, primo. M'ha agarrat una calorà com un xurro. El, perquè ell va molt raere de mi, tio, que si te busques un treball, que si no sé què, que això no pot ser, que no sé quantos. Ell no entén que jo soc artista, primo. Jo treballo de Mickey Mouse, primo, i això és el que a mi me plena, el meu sentiment d'artista. Però bueno, no li ho expliques a ell, primo. Ell s'ha passat tota la vida tancat en una fàbrica en cartonajes. Va entrar en Don Luis quan tenia 14 anys i se prejubilà en 54, saps? Que jo li dia, però me dius amigos i tu t'has prejubilat en 54, tu sí que eres gos, que estàs més gastat que la tarara. Moixama, jo li dic moixama perquè pareix un secall. Jo no me calle una prima amb mon pare. I això, se prejubilà, primo, i se va fer colombaire, se gasta un pastón en coloms i se passa tots els dies en coloms. Que quan ve a casa jo li dic a ma marida, ja està ahí Epi, jo li dic Epi, d'epidèmia. Perquè no sé si ho saps, primo, però els coloms porten tot tipus d'epidèmies, infeccions i gorrinats i de tot. En una paloma pots infectar tot un pavelló ple de gent. Però bueno, lo que anàvem, i això, i ell me recrimina, jo li recrimine, i jo li dic, escolta, i tens tant que me critiques i tens el teu fill parat, tu que has treballat tants anys en cartonaje, i diu, però si jo t'enxufí en cartonaje, que de veres me va enxufar. Pero resulta que a las 2 semanas de trabajar allí, primo, yo estaba cansado de estar en la línea y volvía que me pajaren de carretillero y agarre la Fenway, primo, acabe pronto de almorzar, agarre la Fenway, primo, pa fer unes pràctiques sense permís i la veritat que me creuaren els cables, primo, i l'estampí la Fenway contra un barrilot d'això gras que tenien de tinta i va fer un empastre de porc, primo. Tot ple de tinta, les dones pegant-se bacs, allí Bueno, això va ser, primo, jo no sabia ni on clavar-me, tots plens de pintura, primo, l'encarregat correguent darrere de mi, pegant-se hòsties, jo no... Bueno, total, que me tiraren d'allí i no me'n tornen a quidrar. Però ara això, ja estic d'artista fent de Mickey Mouse, i això i no ho entenc, saps? I bueno, i això, que m'ha dit que no me paga la falla este any, que la cuota, que no me la paga, que no sé qué. Y Eduardo el Pistacho, después de 28 años como ilustre fallero, no renova su contrato este año. Ay, ¿qué quieres? Así como un par el que no vol. Bueno, y a lo que anava, Percha, y así entra el plan, que ya, desde que m'enterà d'això, li toca al tarte, li tarta, no te preocupes que quan facin sopars en la falla, monarem tu i jo a sopar al teu garàs, tu i jo i qui vinga, perquè los amigos siempre son bien recibidos. I això, i el Percha que mos vaig a traguer en cubates. Percha, tu mos vas traguer en cubates, primo, i cada 2 o 3 cubates que portes te pintem un caballó. Ai, benefici para tú, benefici para nosotros, primo. Una situación win to win, que diuen, de que ganamos todos. ¿Sabes lo que te voy a decir? I això. I tu què, primo, com va tot per allí? La família què? Y me acaba de discutir, primo, y se n'ha anat de casa l'epidèmia en esos coloms y dic, ah, enterará este de lo que vale un peine y se enterará de lo que es el pistacho, ¿sabes? Y resulta que hay una botella de terry, primo, que siempre está con chupito de terry después de hacerse el café, después de dinar. Y agarrar la botella de terry y dic, vaig a destacar-me-la, primo. Se l'havia comprat fa 2 dies, estava quasi plena. I has començat a pegar-me gotades, primo, de terry. En 10 minuts me l'havia acabat, primo. I no content en això, m'ha fet una L, saps? I lo siguiente que recorde, primo, això serien les 11 del matí, lo siguiente que recorde serien les 8 de la vesprà i m'ha despertat en el quarto de planxar de ma mare damunt de la roba, primo, totes les llums obertes i tot, i jo allí roncant, saps? I tota la roba desfeta de ma mare, pobreta. Ma mare havia fet 2 tranquil·litzants, no fer ni sopar ni res, s'ha xitat a dormir del disgust, saps? I dic, pues, saps què vaig a fer jo el sopar? I m'ha obert un paquet de Frankfurt, primo, i m'ha arreat tots els Frankfurt dins d'una barra de pa, i ha agarrat una terrina d'allioli xovi, me l'ha untat, ja ho saps, Frankfurt i allioli.
i un paquet de papes també m'has tacat. I de postre 3 natilles de xocolata. M'ha fet una traela, m'ha ficat a mirar la tele i ha ideat el plan este. El plan... vaig a dir-li el plan satèl·lit, el plan pistacho satèl·lite, primo. Però tu tens que col·laborar, Perxa, que si no, no fem res. ¿Vale? ¿Qué opinas del asunto, primo? Perdona per enviarte mensajes tan tard, però quan m'ha vingut la idea te l'he enviat, no hi ha cosa que se m'olvide.